Feia temps que els vestidors de la piscina municipal de Ribes de Freser presentaven alguns desperfectes, un problema que afectava els seus usuaris i també els jugadors de futbol que els utilitzen per canviar-se i dutxar-se. És per això que l'Ajuntament ha decidit arreglar els degoters i els problemes de condensació i ventilació per tal que els usuaris estiguin més còmodes a l'hora d'utilitzar-los. Hi havia uns problemes de condensació, de goteres, i hem procedit a arranjar-los mitjançant un fals sostre i uns procediments tèrmics per tal de que puguem evitar tota aquesta condensació i millorar la ventilació. El consistori ha rebut una subvenció d'esports de 6.000 euros per l'arranjament. Actualment s'està treballant en la primera fase, els vestidors masculins. En aquesta primera fase hem fet els vestidors dels homes i queda pendent fer els vestidors de les dones. La subvenció que rebem és d'uns 6.000 euros i ens en costa uns 10. Per tant, ens paguen una mica més de la meitat del cost total de l'obra. Les obres de millora dels vestidors de la piscina està previst que finalitzin aproximadament en una setmana.